Bon dia, sóc l'Adrià Pol Marola de Luna, estudiant de segon de batxillerat de la modalitat del social a l'Institut Salvador Espriu. I avui faré una explicació sobre l'ús del català al meu centre, l'ús que en dono jo i algunes experiències que he tingut amb ell. Així, el Salvador Espriu és una institució situada al barri del Clot, a la ciutat de Barcelona, una ciutat en la qual no hi ha una clara predominança de l'ús del castellà sobre el català ni del català sobre el castellà. No com succeeix a molts altres pobles, majoritàriament pobles de l'interior de Catalunya, en què l'ús del català rep una forta influència. D'altra banda, pel que fa a l'àmbit acadèmic del nostre centre, a les aules i classes, Solc i els meus companys solen parlar als professors en català, ja que és la llengua que se'ns imposa a les institucions catalanes, tret del castellà i les llengües estrangeres, en què l'ús del català és inadequat. Malgrat això, tret d'haver de parlar català a la força, agafat amb moltes pinces, ja que molts alumnes el parlen per plaer propi, majoritàriament els estudiants parlen amb els seus companys o amics en castellà. Jo, personalment, prefereixo parlar en català, ja que és la llengua amb la que em sento més còmode, amb la que crec que puc expressar millor els meus sentiments, emocions, coneixements o opinions a la resta. Tot i així, al centre acostumo a parlar en castellà, ja que, almenys pel que fa a la gent amb la que em relaciono jo, prefereixen la parla castellana. I sí que és veritat que em podrien parlar en castellà i jo podria respondre en català, però se'm fa molt incòmode i difícil mantindre una conversa en dos idiomes diferents, pel que al final, gairebé sense adonar-me'n i de forma involuntària, acabo canviant el dialecte al seu. Així, tanmateix, quan començo a parlar amb una persona en un idioma, se'm fa molt complicat canviar d'idioma i començar a tractar-la amb un altre dialecte. Per concloure, m'agradaria destacar que la llengua catalana és una llengua molt important que ens ha acompanyat al llarg de tota la nostra vida, des que hem nascut fins ara, i que ha influenciat molt la nostra cultura i coneixements, perquè penso que hauria d'estar millor reconeguda, almenys pel que fa a la meva ciutat natal, Barcelona. Per acabar, espero que us hagi agradat aquesta intervenció i les meves experiències amb l'ús del català al centre i personalment. Moltes gràcies.